al Baix Penedès. Nosaltres som Barceleta, venim de Llorenç del Penedès i començarem amb M'aclame a tu, una cançó de l'Ovidi Montllor amb lletra de Vicent Andrés Estellés. M'aclame a tu, mare de terra sola, rapo els teus genolls amb ungles brutes, invoco un nom o secreta consigna, mare de pols, segrestada esperança, mentre el gran foc o la ferocitat segueix camins, segueix foscos camins. M'agafo a tu, os que més estimava, i canto el jorn, el matí limitat. El clar camí, el pregó, l'idioma, un alfabet fosforescent de pedres, un alfabet sempre amb la clau al pany, el net destí, sendera de la llum. Sempre la nit, sempre il·luminant en temps, un bell futur, un august a contralt. Seràs el rent que fa pujar el pa, seràs el sol, seràs el sol, seràs la collita, seràs la fe, seràs la fe, la ferocitat. Seràs la clau, seràs la clau, tots els pas, obre tots els pas. Seràs la llum, seràs la llum il·limitada, la llum il·limitada. Seràs confí, seràs on l'aurora comença, on l'aurora comença. Seràs forment, seràs escala il·luminada, escala il·luminada. Seràs l'ocell i seràs la bandera, pàtria, tros esquinçat de l'emblema que puja. Seràs l'ocell i seràs la bandera. Pujaré piament als graons i en arribar al terme en donaré el prec dels vents que em retornava sempre. Jo pujaré piament als graons i en arribar Només vull que penseu per un moment per què aquest poema està escrit en masculí. Ja està. Si no hi ha res, senyors, si amb un bastó ens foteu la melsa, amb una llei la casa al riu i amb la paraula ens feu el sot per claudicar-nos, si no hi ha res, senyors, si fins al sol li poseu suig a les cançons, les gavanyeu i a la nit li deu cicuda, si no hi ha res, senyors, si del no res ne feu el temple, del metall putes cadenes, religió i de la carn que se'ns esqueixa una pregària, si no hi ha res, senyors, si això de tot se'ns esvaria, si la barraca ens cau a terra i la terra us la mengeu fins a embafar-vos, si no hi ha res, senyors, si en el bosc no tenim pedres, de les fonts no hi raja vida i en els mercats no hi queda pebre, si no hi ha res, senyors, si parim sense foguera, si creixem sense la mar i ens morim sense ni barca, si no hi ha res, senyors, si us heu venut la mort dels morts i la memòria, si feu la claca als coronats amb la sang nostra i us encardeu dels guirigalls i la revolta, si no hi ha res, senyors, si amb una flor em feu un matadura, l'home estrany li artigueu l'ull i la bèstia l'estimbeu fins que llanega, si no hi ha res, senyors, ho estripem tot,
Foc a la trampa i sense res, comencem buits, pensem de lluny, pensem d'arran, fantasiant amb l'amor viu, de cap per avall, fent-ho de tort amb l'estimera, o fent qui sap ni com ni quan ni cap a què, però fent amunt, collons, i senti tot, si no, no compta. Ah, perdó. Només vull que penseu per un moment per què aquest poema està escrit en masculí. Ja està. Si no hi ha res, senyors, si amb un bastó ens foteu la melsa, amb una llei la casa al riu i amb la paraula ens feu el sot per claudicar-nos. Si no hi ha res, senyors, si fins al sol li poseu sutge, les cançons les gavanyeu i a la nit li dau cicuta. Si no hi ha res, senyors, si del no res ne feu el temple, del metall putes cadenes, religió i de la carn que se'ns esqueixa una pregària. Si no hi ha res, senyors, si això de tot se'ns esbarria, si la barraca ens cau a terra i la terra us la mengeu fins a embafar-vos. Si no hi ha res, senyors, si en el bosc no tenim pedres, de les fonts no hi raja vida i en els mercats no hi queda pebre. Si no hi ha res, senyors, si parim sense foguera, si creixem sense la mar i ens morim sense ni barca. Si no hi ha res, senyors, si us heu venut la mort dels morts i la memòria, si feu la claca als coronats amb la sang nostra i us encardeu dels guirigalls i la revolta. Si no hi ha res, senyors, si amb una flor em feu un matadura, l'home estrany li artigueu l'ull i la bèstia l'estimbeu fins que llanega. Si no hi ha res, senyors, ho estripem tot. Foc a la trampa i sense res, comencem buits, pensem de lluny, pensem d'arran, fantasiant amb l'amor viu, de cap per avall, fent-ho de tort amb l'estimera, o fent qui sap ni com ni quan ni cap a què, però fent amunt, collons, i senti tot, si no, no compta. De Mireia Calafell. No corris, que cauràs. Després vindràs plorant a dir-me que et fa mal. No juguis amb la sopa o et quedes sense postres. Acaba't el dinar. No molestis els altres. Vine i seu, com els grans. No facis marranades. Si et dic que no, és que no. No cridis tant, si us plau, la gent ens està mirant. No t'asseguis al parc, ho veus, ja t'has ben embrutat. No toquis la finestra, ai, si em caus avall. No facis tant de soroll, molestes a tothom. No t'apropis al foc, no entris a la cuina i encara un altre no. No saltis més al llit. Al llit s'hi va dormir. No tornis tard i vés en compte. Ja saps què et pot passar. No et passis amb l'alcohol, no tastis res que no digui d'on ve. No em facis dir que no. Des de fa temps tens clar que això aquí no. No deixis de fer els deures. Demà potser hi ha examen i no vull que em suspenguis. No encenguis la consola altra vegada. No et gastis la mesada abans que acabi el mes. No diguis paraulotes. No parlis amb ningú mentre hi ha classe. Apaga el mòbil ja. No mengis xocolata, no escurcis la faldilla, no et pintis així els llavis, no estimis a qui vulguis, no siguis indecent, no vulguis altra cosa que ser mare. Digues, mira, que en són de bufons els nens. No deixis que la pols taqui el teu nom de dona. Neteja ben a fons, no et queixis a la feina, accepta el sou i prou. No vulguis saber massa de res que no convingui. No ploris, que ets un home. No siguis massa crític. No siguis innocent. No sigueu innocents. No us mostreu vulnerables. Tapeu-vos les ferides amb els llençols de casa. No pregunteu per què. Creieu-vos les respostes i feu que sí amb el cap sense cansar-vos. No imagineu el canvi, que el blau del mar és blau i la nit fosca. No alceu la veu, silenci. No defenseu els altres amb versos de poetes si no voleu respostes que siguin plom al cel. No mireu lluny, no us ajunteu, no feu reunions, no us trobeu al carrer per celebrar revetlles. No ompliu les places. No digueu, jo per tu faré més llarg l'estiu.
No us toqueu l'entrecuix en una cantonada, no us aboqueu la nit damunt el matalàs, no aneu més enllà del que us pertoca. Prohibit sortir del centre, no baixeu del metro ni il·lumineu els túnels, és gran l'ombra de rates i escarbats. No us abraceu amb ganes ni provoqueu esquerda saltant a la vegada. No digueu mai futur, aquest futur és nostre. No truqueu al veí per preguntar, tens sal? Un grapadet de nous, tot el valor del món? No feu memòria, sota cap circumstància, no feu memòria. No demaneu als avis per què posar-se en peu, per què donar la volta, quedar-nos del revés. No desperteu els morts, no interrompeu la missa. No sortiu al replà, tanqueu-vos fort i amb clau. No escriviu adjectius que expliquin la bellesa d'un carrer sense asfalt. No pronuncieu verbs que facin créixer els arbres, que aquí tenim destrals, destrals i molta ràbia. No feu volar els estels, no invoqueu la pluja. La pluja torrencial que haurà de portar allaus, allaus de terra i gent. Allaus de terra i gent, gent que camina amb flors, flors de colors encesos, encesos com els ulls de qui ha perdut la por. No defenseu la hipèrbola, molt menys la dignitat. No decidiu en nom vostre, abandoneu la vehemència, que tot somni és fugaç. No recolliu l'aigua en galledes ni la porteu al riu perquè desbordi i de cop tot comenci a ser ja no només possible, sinó del tot probable. No us inventeu els marges ni recorreu el fang. No ens desfeu el paisatge, els decorats. No crideu, sí, volem el que volíem i així mateix volem, ben alt. No molesteu, no voleu alt. Sigueu-nos dòcils, ben obedients. No resistiu, no us estireu a terra, abandonats als altres, sense fer força, sense usar-la, sense el més mínim moviment, com morts aquí ja no. Ja no se'ls pot fer mal. No sigueu multitud. Digueu els vostres noms, qui sou i d'on veniu, digueu ben en la sang que us bat a dins. L'anonimat aquest que defenseu a crits, rambles avall, barris avall, ciutat avall, vessant els murs, és excessiu, és perillós, serà la sal que cou sota la llengua que, tenaç, farà silenci, i del silenci, un clam de veus vinclades que ampliarà horitzons, i els horitzons, sempre plurals, les vostres traces. No obriu per res del món un sí. Un sí que ens posi en dubte, un sí que alteri lleis, identitats, el nom de cada cosa. Negueu que ja heu après que on hi ha poder hi ha resistència. No us desperteu encara, no feu com si sabéssiu que no s'acaten normes sense intuir la norma, sense percebre el gest que pot desafiar-les. Torneu-vos-en a casa. No, no ho vulgueu tot, que el tot està venint, té tanta pressa com vosaltres. Merci. I la Barceleta, la Mari Carme Rafeques i jo, la Marina Ràfols, ens acomiadem ja de vosaltres després del seu nou contundent tan carregat de tant de contingut i tanta veritat. Jo dic el sí. I el motiu, perquè vull de l'Ovidi Montllor. Plovia aquell dia, perquè vull, perquè tinc ganes que plogués. Sortia ella de casa, perquè vull, perquè tinc ganes que sortís. Tenia jo un paraigües, perquè vull, perquè tinc ganes de tenir. Vaig dir-li de tapar-la, perquè vull, perquè tinc ganes d'ajudar. Va dir-me encantada, perquè vull, perquè tinc ganes d'encantar. Va rapar-se a mi, perquè vull, perquè tinc ganes d'estimar. Vam viure un món preciós, perquè vull, perquè tinc ganes de viure. Després vàrem parlar, perquè vull, perquè tinc
Vam volar pel món perquè vull, perquè tinc ganes de volar. Vam sentir un món nou perquè vull, perquè no m'agrada què. Vam veure que és millor perquè vull, perquè sé que és millor. Vam menjar el més bo perquè vull, perquè sé que es pot menjar. Vam viure amb gent preciosa perquè vull, perquè estic tip de la contrària. Tot era meravella perquè vull, perquè estic fart de tants fàstics. Tot era de tothom perquè vull, perquè tot és de tots. I acaba la cançó.